El 5 d'octubre del 2010, un jutge va treure una sentència que Aigües de Barcelona, a la ciutat de Barcelona, operava de manera il·legal i la tarifa que cobrava també era il·legítima i il·legal. Hem de dir aquestes dues qüestions. En aquest punt s'obre una qüestió que és molt clara, és a dir, que en una sentència del 2009 que ha dit un jutge que evidentment no hi ha contracte, és a dir, que a Barcelona està en fals, que Aigües de Barcelona, aquí al ciutat de Barcelona, està en fals. Què vol dir això? Doncs que evidentment, si això està en fals, alguna cosa s'ha d'aprendre. Ha passat gairebé més d'un any i mig i no ha passat res per això. La proposta concreta és dir, molt bé, si de moment no hi ha contracte, com a mínim el benefici empresarial, que com sabeu tots és el 10 o el 13%, que la gent proposar fer una campanya d'obediència civil que la gent no pagui aquest 10-13%. Si us recordeu, us pot recordar una mica la idea de la Guerra de l'Aigua de l'any del 91 al 2001, on la gent es va dedicar a no pagar. Allò al final va acabar revertint a l'administració pública, que no em semblava malament, però a dia d'avui el que diguem és fora la lògica del mercat de la gestió de l'aigua, i el que estem intentant proposar és que es plantegi una possibilitat de dir que es retorni a la gestió pública. A París el 2010 van tornar a la gestió pública, els càlculs són sempre els mateixos. Si està gestionat des del sector privat o el sector públic, ells diuen si gestionen el sector públic, a París s'estalviaven 35 milions d'euros anuals. El Figaro, que és molt més petit, s'estalviaven 150.000 euros. És a dir, en aquest entorn, el que proposem també és a Barcelona, en una primera fase, és com a mínim deixar de pagar aquest benefici empresarial, perquè com bé sabeu, el 2010 Aigües de Barcelona va repartir 90 milions de dividends entre els seus accionistes. Tot això ha de servir, és a dir, l'aigua no pot estar en la lògica del mercat i no pot ser que algú, a través d'un servei i d'un dret humà bàsic com és l'aigua, se'n lucri. Això evidentment també estem treballant molt dintre Nacions Unides i dintre el que ha sigut el Fòrum Mundial de l'Aigua i el que serà Rio també, perquè aquest reconeixement sigui dintre, i nosaltres treballant també a través de xarxes a nivell europeu i a nivell internacional. Principalment a nivell internacional hi ha la Reclaiming Public Water, que és una xarxa que promou la gestió pública, que és una xarxa multisectorial com la que venim treballant nosaltres, i la nostra proposta també com s'embrinca a l'estat espanyol. També acabem de crear una plataforma que està molt lligada amb la gent de Madrid, amb la gent d'Andalusia, amb la gent de Galícia. També estem intentant obrir portes amb la gent de València, que com sabeu també hem començat una campanya d'obediència civil. L'obediència civil en aquest cas és perquè no paguin ni marxa, el tema dels trajes de la Rita Ancó. I aquí ho voldríem lligar-ho també molt amb el que ha sigut el procés italià, amb el que està passant a Grècia de destrucció dels serveis públics d'aigua i el que està passant també a Portugal de destrucció dels serveis públics d'aigua. Una miqueta, és a dir, aquest entramat que és amb el que venim treballant, doncs Barcelona també posar dintre com un punt de llança de dir hi ha alguna cosa que es pot fer, i la primera fase és aquesta de dir, vale, deixem de pagar el benefici empresarial.